L'Associació de Veïns de Diagonal Mar va celebrar al Parc Diagonal Mar la Festa de la Primavera. Durant tot el matí es van anar succeint diferents activitats de la mà de les entitats col·laboradores, com l'Escola de Dansa Los Corales. Els gegants del Poble Nou van ballar per tots els assistents. La Coral Diagonal Mar va interpretar alguna de les peces del seu repertori. La festa la van tancar els Falcons de Barcelona.